Per tenir 4 estrelles d'aquest hotel. Però no sé si m'ha tastat un nou de carn. Pots ser compassi per sorpresa. Carinyo. Cari. Bueno, la idea era que els convidats vinguessin a l'escenari, però el que arriba estat, no t'entens? Ara tinc 2 homes aquí i penso que, tot i ser un adult, també una borratxa, soc molt gelosa, és una cosa molt contradictòria. I em fa gelos m'Eduard aquí tant agafant un pau de Déu i sense tocar. Eduard Carmona. Jo, que sempre he escurat el plat sense rebequeries, que sempre he encapçalat sense pedanteria les llistes de l'escola, del partit, de la universitat. Jo, que he penjat d'un cartell a l'estil nord-americà com a treballadora del mes. Jo, que he escrit poesia, que he fet l'amor per aturar guerres, que m'he venut per a comprar-te el cel. Jo, que t'he sigut sincera, jo, que t'he esperat sempre dibuixant-te camins perquè et perdies i dient-te qui eres. Jo, que m'he tallat les ungles sola i he plorat i rigut a les pedres perquè no patisses. Jo, que t'he deixat ser tu sense voler ser teva. Jo no sóc ningú. Ja, si no ets ningú, pira, tio. Avió.